Cada clic, cada cerca, cada missatge que envies és una petita peça d'un trencaclosques gegant. Un trencaclosques que, quan s'uneix, revela una imatge sorprenentment detallada de qui ets. Internet, que va començar com una eina innocent per compartir informació, s'ha convertit en una xarxa de vigilància global d'una escala sense precedents. Milers de milions de dispositius connectats generen constantment un flux massiu de dades sobre els nostres comportaments, preferències i interaccions. De fet, cada dia generen uns 2,5 quintilions de bytes de dades. Aquestes dades són el nou or digital, i tothom vol una part del pastís. Empreses, governs i fins i tot individus maliciosos estan constantment buscant maneres d'aprofitar aquesta mina d'or d'informació. És com si de sobte, sense adonar-nos-en, haguéssim construït una màquina gegant que observa cada moviment que fem. Però, com hem arribat a un punt on la nostra privacitat s'ha convertit en una mercaderia que es compra i es ven al mercat digital. Ara bé, la cosa es complica encara més. Entra en escena la intel·ligència artificial, el superpoder que ha portat la vigilància a un nivell completament nou. És com un cervell gegant capaç de processar milions de dades en segons, trobant patrons que l'ull humà mai no podria veure. Amb tècniques com l'aprenentatge automàtic i el processament del llenguatge natural, la IA no només interpreta les nostres dades, sinó que també prediu els nostres moviments futurs. És una mena de bola de cristall digital, però basada en ciència, no en màgia. Les empreses utilitzen aquesta tecnologia per personalitzar les nostres experiències en línia, però també per influir en les nostres decisions. I els governs? Bé, la idea del gran germà de George Orwell sembla gairebé infantil en comparació. La combinació d'internet i IA ha creat un sistema de vigilància tan sofisticat i omnipresent que planteja serioses qüestions ètiques. És com si haguéssim construït un microscopi gegant que pot veure cada aspecte de les nostres vides. Estem sacrificant la nostra privacitat i llibertat a canvi de comoditat. I si és així, val la pena el preu.